I com és la Pau? I mon pare diu que és un barri d'una ciutat gran, lluny d'ací, on els xiquets juguen entre ells i van al col·legi. Poden aprendre, menjar i tirar petards. I on està? El què? La Pau. Ah, no sé, eres tu l'oficial en cap. Ah, jo sí, està... On creus que ha d'estar? Lluny, Lluny? molt lluny. Hola, hola, un dos. Així, xiqueta, cridant Tom. Molt lluny. Això és. Travessant les muralles. Això, segur. Més enllà de les muntanyes. I de la mar. Vaja. Fins a arribar a la vora d'un país amb cases amb 4 parets, creuar l'arena, espolsar-se bé, que ja saps que l'arena de platja es fica per tot arreu. Sí. Agafar un autobús o un metro, segons si es deixa a prop i les tarifes del moment, i per fi, Sí. arribar a la Pau!